Kumi és un projecte que reformula la classe de cultura religiosa, passant d'una visió més teòrica a un espai més basat en la pròpia experiència vital. L'expressió Talita Kum la podem trobar a la Bíblia tal qual, sense traduir, i aquest és un fet rellevant. L'escena descriu la desesperació d'un pare que vol sanar la seva filla i com la trobada de tots dos amb Jesús es transforma les seves vides, a partir de l'expressió aixeca't, posa't en marxa. Doncs això és el que volem que passi amb els nostres adolescents, sovint adormits en un món de presses, de soroll, d'impaciències i sobretot de molta superficialitat. Kumi busca desenvolupar la intel·ligència espiritual, aplicant una metodologia d'aprenentatge basat en problemes i fent una proposta des de la llibertat, des de la sensibilitat religiosa i com a opció de vida, buscant interpel·lar l'alumnat perquè vagi construint el seu propi camí vers la transcendència.